amb destinació València Estació del Nord. Propera parada Sant Vicenç de Calders. Correspondència amb línies 2, 4 de Rodalies i serveis de l'Ajuntament. Tren con destino Valencia Estació del Nord. Próxima parada San Vicenç de Calders. Correspondencia con líneas 2 y 4 de cercanía y servicios adicionales. Primera parada Torredembarra. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada Torredembarra. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Primera parada Altafulla, Samarí. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada Altafulla, Samarí. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Tren amb destinació València Estació del Nord. Propera parada Tarragona. Correspondència amb serveis de l'Ajuntament. Tren de llarga distància. Tren con destino Valencia Estació del Nord. Próxima parada Tarragona. Correspondencia con servicios regionales y tren de larga distancia.